La nova contracta de neteja que es desenvoluparà a la ciutat durant els propers 8 anys agruparà tots els contenidors en una sola illa ecològica amb l'objectiu de potenciar la recollida selectiva. Amb un cost de 7 milions d'euros, el nou sistema es basa en tres eixos fonamentals: més servei, més fàcil i més sostenible. La gent no tindrà que anar amb una bossa amb un costat i dir aquest és el de l'orgànica, aquest és el de... Bueno, deixo primer l'orgànic, ara me'n vaig a l'altra cantonada i porto el del plàstic. Per tant, bueno, això... que era una mica la situació que teníem ara, que el que propiciava que inclús la persona que no era molt militant del reciclatge, doncs deia, escolta tu, jo deixo tot en els mateixos contenidors que tinc aquí davant i... D'aquesta manera també es guanyarà més espai, ja que amb aquestes illes els punts en contenidors es reduiran a més de la meitat, passaran dels 450 actuals als 200. Jo crec que el més important d'aquesta contracta és que el tema dels contenidors i el tema de l'aigua. Durant molt de temps no hem tirat aigua a la nit, i l'aigua a la nit representa que quan tu t'aixeques al dematí veus la ciutat molt més neta. Unes característiques que han valorat molt positivament les entitats a qui s'ha presentat ja el nou sistema. Lo que pedimos es hay un camión que sale a limpiar calles y entonces había poca flota en ese aspecto. Entonces lo importante han dicho que han aumentado, han triplicado la flota para esto. Bueno, pues a ver... algo más limpieza ganaremos. De momento lo encuentro todo muy bien. Si esto llega a realizarse conforme está, lo que hace falta es que lo pongan pronto. Pero yo creo que todo esto funciona bien. La implantació del nou sistema es durà a terme de manera progressiva a partir del 14 de desembre fins a instal·lar-se de forma definitiva al municipi el proper mes de març.